Bé, tornem-hi. I ara hi ha coses que han canviat, oi? Em sento còmode estant assegut. I ara tenim quelcom especial, no? Quelcom especial són experiències que hem compartit en el passat. El passat ha sigut només fa 15 minuts, però el fet que haguem marxat a fora i tornat a entrar doncs ens vincula en certa manera, no? I ja que ara som persones i amics propers, voldria dir una cosa i voldria donar-vos una oferta com a amic. Aquesta oferta, de fet, la faig a tots els meus amics, de fet. Sou escriptors professionals i estic aquí per ajudar-vos. El meu ajut és concret. En ocasions, a les vostres carreres, potser teniu una qüestió, un problema que us puc ajudar a solucionar. Abans de marxar, agafeu la meva targeta amb el meu e-mail i, per favor, envieu-me un e-mail en qualsevol moment, d'aquí 5 anys, demà, i em podeu demanar ajut, us ho prometo. Us ajudaré sempre que pugui. Sempre i quan no em costi més de 5 minuts i no m'hagi d'allunyar del meu despatx. En 5 minuts puc fer moltes coses, al meu despatx, o sigui que us convido a posar-vos en contacte, honestament, és un compromís com a bon professor i també continuar la meva missió perquè tot el món estigui sotmès a la meva dominació. Perquè quan ensenyo sempre dic que tinc 2 ocupacions. Tinc el text i el subtext. Sigui quin és el text, el subtext sempre és el mateix. Que segueixin consumint la droga que és John Farhawks. Així que sempre i quan estigueu sota el meu encanteri, doncs jo estaré content. És good per vosaltres, bo per mi, bo per vosaltres i bo per tothom. Doncs hem estat un temps junts i sóc el vostre amic, així que com el vostre amic us ajudaré sempre que pugui. Alguna pregunta, algun tema, algun comentari del que hem dit fins ara? I si no, doncs passarem a les històries còmiques. Hi ha un parell de coses que volia transmetre. Una seria els diferents tipus d'històries còmiques que hi ha disponibles i l'altra seria us volia donar unes eines eficaces i senzilles sobre com construir una història i a un nivell més fundamental. Qui ha dit? Crec que tu ho has dit, no? Se n'ha anat. Bueno, és igual. Algú ha vingut aquí. Jo vaig ser professor a la UCLA i allí a la UCLA ensenyava l'estructura de les històries perquè les entenia com a tals. I ha sigut una pràctica a la meva vida. I si vull aprendre com fer una cosa, doncs pago a una persona perquè m'ensenya com fer-ho, no? És una bona estratègia, no? Que m'ha funcionat sempre molt bé. L'únic problema és que això inclou coses com, per exemple, tirar l'arc i també com portar un vaixell, però bueno, que són coses perilloses. Però bé, en qualsevol cas, m'ha donat moltes coses. Escriure és complicat i pensant en les històries, les coses senzilles de les històries, és complicat. Parlarem sobre tot això. I al final deixarem temps per preguntes i respostes, per establir un diàleg, i també se m'ha dit que algunes persones no se saben comunicar bé amb anglès, perquè l'anglès no el parlen molt bé, però bueno, jo també sóc molt imbècil per no parlar gens d'espanyol. Així que, sisplau, no tingueu cap mena de por de parlar en anglès, ningú us està jutjant, així que contribueu sempre que vulgueu i no penseu que us jutjaré, Moltes persones que em diuen sí, has d'entendre i després pots utilitzar qualsevol nacionalitat, els alemanys, els suecs, els suïssos, has d'entendre que nosaltres som molt tímids, no fem preguntes, tothom és així, menys els americans,
que som uns arrogants, no? I que pensem que el món ens ho deu tot i ho agafem tot com a americans. Així que, com deia, no sentiu que estic patint si no us esteu comunicant bé. Me'n pagaran igualment, Molt bé, doncs oposats còmics. Hem estat parlant sobre personatges còmics i voldria fer una transició a les històries còmiques, utilitzant aquest tipus d'història còmica. Podem explicar una història en una novel·la, en una pel·lícula, basant-nos en una proposta, no? Agafar dos personatges que tenen punts de vista oposats i estableixen com una batalla entre ells. I l'estructura senzilla seria crear un personatge amb un filtre còmic important i sòlid, pensem el filtre còmic oposat, creem un personatge que té aquest filtre i els vinculem. I quan els posem junts creem una situació en què dos personatges que són esclaus del seu filtre còmic amb una necessitat per canviar el punt de vista de l'altre, i aquesta necessitat de canviar el punt de vista de l'altre és el que crea la història. Per donar-vos un exemple, una situació còmica. Ell és un policia i ella és una lladra, no? Quin és el filtre còmic del policia? Respectar la llei. Sí, no? Les lleis són les importants. I ella és una delinqüent. Un lladre. És una timadora. Paraules que sonen molt bé en castellà. He escrit 3 novel·les sobre estafadors, sobre lladres. Així que això m'invita a pensar, jo també ho soc, jo també sóc un estafador. Us diré que soc un mentider en el qual podeu confiar moltíssim. Així que quina és la perspectiva còmica d'un delinqüent? D'un timador. Sí, doncs no seguir les lleis, tenim un conflicte entre segueix les normes i no les segueixis. Seria ideal per una història, perquè això crea moltes possibilitats de moltes batalles, de moltes lluites, i doncs tenim uns episodis de diferents batalles d'una guerra. Una guerra és la guerra per ser la persona que té la raó. Si jo no segueixo la llei i tu segueixes la llei, jo tinc una feina, canviar-te el punt de vista. I si tu segueixes molt bé les lleis, si jo tinc èxit canviant el teu punt de vista, jo guanyaré i serà una victòria. Hem parlat dels filtres còmics i de les relacions entre els filtres còmics i la realitat. El filtre còmic dona forma a la realitat dels personatges i al mateix temps el personatge intenta molt fer que la realitat estigui d'acord amb la seva opinió. Si sóc una persona que segueixo les normes, vull que tothom segueixi les normes. Vull que la societat estigui en ordre i vull que sigui racional i vull que les coses estiguin segures i dins del marc legal. Però vull canviar també el seu punt de vista, perquè si puc canviar el seu punt de vista, puc canviar el punt de vista de tothom. No puc canviar el punt de vista de tothom, però si puc canviar el punt de vista d'una persona que no està d'acord amb mi, doncs llavors guanyaré. I, desafortunadament, estic davant d'una persona que té el punt de vista oposat al meu. Així que les normes estan fetes per trencar-les. He de destruir les normes, he de trencar la societat. He de destrossar la societat i que tota la societat estigui d'acord amb mi, que el caos és molt millor. No puc fer que tota la societat estigui d'acord amb mi, però aquest és el meu enemic davant meu, i si puc fer que aquesta persona trenqui les normes, serà una victòria per mi. Parlem d'aquest conflicte intern. M'agrada. I primer he de canviar-lo.
Així que el meu desig és canviar el seu punt de vista. Aquest és un gran problema per un personatge i això pot crear una situació comèdia. També pot funcionar com a pel·lícula. L'única diferència és que en una pel·lícula hi ha un final. El final seria que els oposats còmics s'ajunten al mig, al final de la pel·lícula, que es basa en aquestes propostes, en aquestes premisses de diferents persones que estan lluitant sobre quina realitat és la millor o la correcta. Al final sempre serà el mateix. Serà una acomodació, serà una unió d'aquestes idees. Una pel·lícula que segueix aquesta estructura, vinga. Jo tampoc, no sé per què ho he dit. Lethal Weapon. Sí, tenim un policia que fa totes les coses seguint les normes i un policia que és un rebel, no? Un que segueix les normes i l'altre que no les segueix. I arriben a un punt d'unió i es converteixen en un equip i se n'adonen que la millor estratègia és de vegades seguir les normes i a vegades trencar-les. Aquesta és la pel·lícula Arma Letal. I així els oposats s'ajunten. I crec que tenim Lethal Weapon, Arma Letal, fins a 4 versions, no? 1, 2, 3, 4. Sí, la situació s'hi encaixa amb la tensió sexual no resolta. Sí, si tenim dos personatges que no estan d'acord i que volen estar junts, aquests personatges tenen un conflicte intern molt fort. Un exemple, ell és un policia, és un detectiu encobert. I degut a que està atret sexualment amb ella, la delinqüent, doncs en comptes de portar-te a la presó, te porto a casa, te formo per seguir les normes. Vaig a adoptar-te, no? Com si fossis una mascota. En realitat només vull follar-te, però bueno. I crec que tu també vindràs amb mi perquè també vols follar-me, però bueno, cap de nosaltres podem lliberar-nos d'aquesta tensió sexual sense cedir en el nostre poder. Perquè si dormo amb tu i te deixo pensar que està bé ser un criminal, un delinqüent, doncs perdo. Primer t'he de convèncer, has de pensar com jo, i després podrem dormir junts. Així que la tensió sexual es crea per aquesta barrera d'aquests filtres còmics que estan en conflicte, no? Aquesta llei, aquesta guerra l'hem de lluitar, no? I aquesta guerra va continuant i cada vegada hi haurà més tensió sexual no resolta. Aquesta idea de tensió sexual pot ser pensada de forma més abstracta. Imaginem que hi ha dos grans amics, un home de 60 anys, un és gay, l'altre no, un hetero i l'altre homo. La dona acaba de morir d'ell i ara viuen junts per alguna raó, no? El gay, el filtre còmic és no ser gay, és ser lliure, no? I de l'heterosexual, el filtre no és ser hetero, sinó ser una persona compromesa, no? Seguir les normes, no? D'alguna forma. Així que ja poden viure de forma harmònica, no? Amb aquesta tensió de l'amistat. Es poden convertir en grans amics i trobar-se al centre. Però aquests filtres còmics, aquest és el meu estil de vida i t'he de convèncer que és el correcte, aquest és el meu estil de vida i t'he de convèncer que també és el correcte. No poden tenir una relació harmònica perquè aquests filtres còmics bloquegen la relació. I això crea no una tensió sexual, sinó un conflicte intern. Jo vull dir-li que l'estimo realment, d'home a home, però les seves relacions no les entenc, les seves actituds vers el món no les entenc, no li puc donar el meu cor fins que no li arregli el cap. I l'altre personatge està pensant exactament el mateix, però a la inversa.
aquest tipus està totalment equivocat, no hauria de fer el que està fent, és el meu millor amic, li vull dir que me l'estimo molt, però no estic d'acord amb el que diu. Així que vull donar-li el meu cor, però no ho puc fer fins que no li arregli el cap. Aquest seria el conflicte intern. I no havia pensat mai d'aquesta forma, però si podem agafar de la tensió sexual seria una tensió interna. I sempre que hi ha aposats còmics, sempre hi haurà una tensió interna. Per aquesta raó, vull que siguem amics, però els filtres còmics ens separen, no? És la nostra guerra. La nostra guerra no ens deixa estar junts. En una comèdia de situació podem parlar del sitcom? No sé si molts de vosaltres escriviu per sitcoms, però és un món que conec molt bé. I potser us trobeu en la situació de que heu d'escriure una sitcom, no? Potser seria útil. Doncs és útil pensar en una sitcom com diferents batalles d'una guerra, no? L'important que hem de recordar sobre aquestes batalles és que són importants, però tampoc canvien l'equilibri de poders. O sigui, són importants, però no tant com per canviar la balança de poders, l'equilibri de poders. Us donaré un exemple. Estava pensant en aquesta idea per una sitcom. Ahir estava en un cafè, aquí a Barcelona, perquè tots els restaurants estaven tancats a les 4 quan volia menjar, però bueno, aquest bar estava obert, aquesta cafeteria estava oberta, i bueno, hi havia un bar amb una màquina de cafè, i després a l'altra banda hi havia una finestra i que et permetia sortir a fora, a la terrassa on hi havia unes quantes taules, no? Aquest seria visualment, no? Aquesta seria la primera part, l'interior, on està el bar, després veiem la finestra, on pots atravessar-la, i aquí tenim la part de la terrassa on pots seure, no? I aquest seria això, no? La sitcom. Anem a poblar la sitcom, ara. L'entorn. Tenim el cambrer, alt, guapo... Quin és el seu filtre còmic, va? Els negocis. Sí, això és aquí és negocis... Aquí són negocis en sèrio, Estem aquí per parlar de diners. Hi ha una cambrera, a les taules a fora, porta les safates, parla amb el cambrer o amb el propietari, el seu nom és... Per què no? Ella es diu Linda. Quin és el filtre còmic? Li agrada flirtejar. No seria l'oposat. L'oposat dels negocis seria el plaer, no? Diria que ell és tot de negocis i ella per passar-s'ho bé, no? Llavors lluitaran per totes les coses. Si hi ha un client que no paga la factura, qui pagarà la factura? Doncs ell pensa que hauria de pagar la factura i ella pensa que no passa res. Evidentment, parlaran de la policia, parlaran de tothom, tots lluitaran d'aquestes coses perquè cadascú té un filtre específic. Així que ara, quan pensem en històries en aquest món, estem buscant coses en particular, quelcom que causarà una lluita que es podrà resoldre, però encara segueixaran enfrontant-se, no? Amb una mica de tensió sexual, evidentment, perquè sempre n'hi ha. I bé, m'ho estic inventant, però ell comença a sortir amb una noia que ell pensa que és perfecta, no? I ella és perfecta perquè és exactament com ell, no? Superinteressada amb els negocis, li donarem un nom. Marta. Com va vestida? Quin aspecte té? Com una executiva... Doncs maquillada, amb un trajo, amb sabates de taló... És perfecta per ell perquè és com ell. És el que pensa. I Linda què en pensa d'això? Doncs és la pitjor persona del món perquè
agafarà totes les coses que no són correctes de tu i les reforçarà. I encara estaràs més equivocat. I jo, com a amiga teva, no ho puc permetre, això. Així que quin és el seu conflicte intern? Sé que aquesta dona no et convé i vull dir-li que no li convé, però sí, ho faig perquè m'agrada en realitat, secretament, perquè ell pensa que a mi m'agrada, ara no ho sé, no sé què he de fer, he de solucionar el problema, però no ho puc solucionar. Pot pensar que estic gelosa. Això seria el conflicte intern. No li convé, li estic fent un favor si li dic. Però si ho faig, pensarà que estic gelosa, pensarà que me l'estimo i és impossible perquè és un imbècil. Doncs hi ha un conflicte intern. I com acaba aquesta història? Saben com acaba? I'm sorry? S'enamoren. Al final sí, però en aquest episodi, com acaba aquest episodi? No sentim els comentaris fora de micròfon. És a dir, intenta acabar amb ell o convèncer-lo i ho fa bé o no? Ho fa bé perquè la Marta no li convé. Ara, en John pot dir: jo encara penso que el primer són els negocis. Els negocis és el que importa, però en aquest cas concret faré una excepció. Potser tens raó, no és la persona adequada per mi, però deixaré de banda una part dels meus principis per en aquesta situació concreta, o de la meva opinió. I això ens serveix per riure'ns dels homes casats, per exemple, perquè és a dir, com un home casat defensa el seu territori davant la seva dona. Aquí està la línia. Bé, fins aquí. Ah, no, ara la línia està aquí enrere. I va anant cap enrere. És una mica el que passa a les històries. Un diu: mai no canviaré, però bé, només en aquest cas, una excepció molt concreta, i a l'episodi següent: no canviaré mai, només en aquest altre moment concret. I ara canviem la història. A ella li donen una feina, li ofereixen una feina. Quina opinió té ella? O com ho veu? Ho veu com un conflicte, no? Per què? Perquè ella vol aquella feina, perquè vol dir que rebrà més diners. És el camí cap a l'èxit, que tothom em diu que hauria de seguir, i el John també. Però, si accepto la feina, hi ha el perill de tornar-me en una persona normal, una persona avorrida, normal, però em permetrà sortir d'aquest entorn. I no és que no l'estimi, però és que he d'acabar d'arreglar-lo primer, abans de deixar-lo. Des del seu punt de vista, amb quines dues idees lluita dintre el seu cap? Ell. Que hauria d'acceptar la feina, és a dir, diu: vull que te'n vagis pel teu bé, però d'altra banda no vull que te'n vagis perquè et trobaré a faltar i t'estimo secretament. Per tant, intenta ajudar-la, però es fa mal a ell, i si s'ajuda ell mateix també li fa mal. És a dir, un conflicte interior és el conflicte interior irresolt dels personatges, que està basat en la seva natura principal, en els seus filtres còmics. Per tant, si tenim dos punts de vista forts i fas que xoquin, doncs aleshores tenim una sitcom o una novel·la, tenim una història, no? I també una estructura que funciona, perquè sabem cap on anirà la història. Si és una sitcom, doncs hi haurà una batalla petita dintre una guerra, i si és una pel·lícula, doncs a poc s'aniran apropant cap a una posició intermèdia i arribaran a un compromís, a una posició que satisfaci les dues persones. A mi no m'agrada gens començar una història, començar a escriure qualsevol història no m'agrada
si no sé quin és el final? Perquè no sé quin és el final i tinc por que no trobaré mai un final que funcioni. Amb aquesta informació estructural ja no m'he de preocupar per això, perquè sé cap on anirà la història. Sé que ella no acceptarà la feina, o potser sí, però només per un parell de ceres i aleshores tornarà al final a treballar aquí. Per tant, sé també com funciona aquest episodi, com es resoldran les coses al final. Sé que al final s'enamoraran. Esperem que necessitin 10 sèries per enamorar-se, doncs per poder treballar molt i perquè ens paguin durant molt de temps. I que ens paguin per explicar la mateixa història una altra vegada. I és així de senzill. Si sortiu d'aquí entenent que igual que la comèdia es fa més fàcil amb les eines còmiques, doncs la narració també es fa més fàcil amb una estructura de la història clara. Sí? Tothom em segueix? Fantàstic. Doncs farem un altre joc. Bé, en la versió còmica d'aquest moment, algú ha canviat el meu rotulador de la pissarra Veleda amb un rotulador permanent. És una broma, en parlo en el capítol 9. I us ensenyo una estructura que es diu el centre i el que hi ha al voltant. Podem crear una història pensant en un personatge central i aleshores 5 o 6 personatges que estan dissenyats com si estessin dissenyats en un laboratori per fer-li passar molt malament en el personatge. És a dir, diem, aquí hi ha un punt de vista i aquí un punt de vista enemic. Això és el que hem dit abans. En canvi, el centre i la perifèria, doncs diem, aquí hi ha el centre. I al voltant tenim la perifèria, que són molts punts enemics que intenten lluitar contra el centre. Vaig fer una sitcom a Romania, que es deia Voce, que vol dir veu. La veu és la història d'un diari que havia estat molt radical i que es torna premsa groga. En l'època de la Revolució deia que explicava la veritat per servir a la Revolució, però 20 anys després doncs és premsa groga, no? I hi ha un personatge que es diu Anna i el seu filtre còmic és: ho puc fer? Puc fer-ho? Jo puc. Es gradua de periodisme, és molt idealista, jove, forta. Res no li farà evitar que aconsegueixi el seu objectiu. Quin és el seu objectiu? Dir la veritat. Exacte, dir la veritat davant el poder. Diu, pensa, faré que Voce sigui el diari que era abans, quan jo l'admirava. Jo us dono un personatge i vosaltres podeu fer els altres. Aquest personatge és l'editor. Es diu Jon, per exemple. Fa 20 anys que hi treballa en aquest diari, des del principi, i ara encara hi continua treballant. Està cansat, és cínic, ja ho ha vist tot, ja ho ha fet tot, i la seva actitud és: per què hauríem de fer-ho? Veieu que la idea de jo sí que puc amb el per què fer-ho estan en conflicte? Potser ella, per exemple, té l'oportunitat d'entrevistar el dictador antic que ha tornat de l'exili, ningú hi ha parlat, ni l'ha vist en 20 anys, i ella pensa, jo puc aconseguir una entrevista amb ell i explicar la veritat. En canvi, l'actitud d'ell és: ja ens va robar tots els diners que havia de robar, ja va pagar tots els jutges que havia de pagar, estàs lluitant una lluita que no té cap sentit i que no guanyaràs. I ella diu, no, jo puc fer-ho, i intentarà fer-ho, i aquesta és la història. Doncs bé, és un exemple de com trobem una història explorant una línia de conflicte. Hi ha una línia de conflicte entre aquests dos personatges. I a través d'aquesta línia de conflicte podem explicar moltes històries diferents. Quins altres personatges podem afegir en aquest món que li faran passar molt malament a aquesta noia que pensa jo sí que puc? Doncs un personatge que digui no pots,
no pots fer-ho. Direm que aquest personatge es diu Dani i la seva actitud és no, no pots fer-ho. O no, no podràs. Quina és la línia de conflicte aquí? Està clar, no? La tenim allà. Jo sí que puc o no, no pots. Aquí més podem posar en aquest entorn. Algú que diu, no ho facis, no ho hauries de fer, no ho facis. I aquest personatge es dirà Gary. I veiem una línia de conflicte. Tots aquests personatges poden tenir una opinió sobre la història i una funció en aquesta història, però sempre sabem el que faran a partir d'aquest filtre còmic, com he dit abans. El filtre còmic prediu l'humor i les accions. Aquí sabem quines són les actituds dels personatges i com que coneixem les seves actituds, doncs sabem quines accions faran que seran coherents amb la defensa del seu punt de vista. Cada personatge vol defensar el seu punt de vista, vol que guanyi el seu punt de vista. Quin altre personatge hi podem afegir? No ho faràs. Bé, aquest de moment no l'anoto perquè és bastant semblant al de no podràs fer-ho. Si vols fer-ho has de pagar. No sé ben bé què vols dir. És a dir, hauràs de fer un negoci amb mi, no? D'acord, però no és exactament el que m'interessa. No sentim els comentaris sense micròfon. Un personatge que diu, no, jo sí que puc fer-ho. Per tant, és un rival, aquest personatge. I és una noia que es diu Sheila. L'Anna diu, jo ho puc fer, i la Sheila diu, no, jo ho puc fer. Per tant, lluitaran. L'Anna va a l'entrevista i veu que la Sheila ja hi és i que s'ha avançat a ella, no? I em falta un altre personatge. Totes les bones sitcoms, com a mínim en tenen un. En el cas de Friends, n'hi ha dos, en Joey i la Phoebe. Vull el tontet, no? Quina és l'actitud que tindrà? Jo no puc evitar que ho facis perquè no sé què és. Totes les bones sitcoms tenen un ruc, no? Amb una funció molt concreta en la comèdia. Els rucs i els idiotes poden fer dues coses que no poden fer els altres. No, són dos personatges que poden fer una cosa que ningú més pot fer. Què és? Dir la veritat exacta. Per què un capullo pot dir la veritat? Doncs perquè no li importa gens. I un ruc? Per què pot dir la veritat? Perquè no coneix les normes. En un funeral, altre cop, com he dit abans, s'ha mort algú, tothom sap que era una persona terrible, tothom es comporta com cal, però només dues persones diran la veritat. El capullo, que no li importen les normes, i el ruc, que no sap quines són les normes. El ruc és una persona que pot tenir una perspectiva semblant a la d'un nen o a la d'un extraterrestre. La de l'extraterrestre ens va molt bé. No sé si teniu fred per aquí. Esteu bé? D'acord. Perquè us puc ajudar, jo controlo la temperatura en teoria. El ruc que no coneix les normes pot dir la veritat, pot crear molta comèdia. És un personatge força útil, però què tenim aquí? Independentment de quina sigui la idea principal, l'Anna té moltes forces contràries al seu voltant que portaran molta pressió. Li posaran molta pressió en la història. Es pot tractar d'entrevistar el dictador, de tenir una cita o què més. Doneu una altra situació per a aquesta periodista del diari.
escriure un article fals, sí, una notícia falsa. M'agrada, no sé ben bé com ho podem utilitzar, però diguem el següent. L'Anna descobreix que la Sheila ha escrit una notícia que no és certa. Quin és el seu conflicte intern? Vol destapar la veritat perquè és el correcte, però no la vol destapar perquè forma part de la seva família laboral, no? Per tant, té aquest conflicte. Com es resoldrà el conflicte? Això no cal que ho sapiguem. I com es comportaran? Quines serien les actituds dels altres personatges pel que fa a això? Aquí és la idea, es pot aplicar la idea que deies tu de ho pots fer però hauràs de pagar. És a dir, per exemple, va al cap i diu aquesta història no és certa. I el cap diu, i què? És una bona història. Ens farà vendre molts exemplars. No? És el que agrada, és el que m'agrada. En l'època actual, qui necessita la veritat? Doncs l'Anna. Per tant, va a en Gary i diu, això ho explicaré als directius, ho explicaré al cap del Departament Internacional. I el Gary li diu, no ho facis. Per què? Què passa si ho fa? No sentim els comentaris sense micròfon. Han dit que tancaran el diari. Jo hauria dit que l'acomiadaran, però sí, potser sí. Per tant, castigaràs a la Sheila, però també castigaràs a tothom. I a tu mateixa també. A mi no m'importa, però a mi també em castigaràs i jo sí que m'importa a mi mateix. Ho sento, tinc un problema amb el sostenidor. No m'havia passat mai això. No, era el cable que em molestava. De cop entenc com se senten les dones, li hauria de dir a la meva. Tot anava molt bé fins que vaig tenir un problema amb el sostenidor. Per tant, podem escriure les reaccions dels personatges o col·locar-les així. Ara vull que penseu una cosa, quan torneu avui a casa vostra i penseu com puc utilitzar la informació que m'ha donat avui. Doncs dediqueu 5 o 10 minuts a cada un d'aquests personatges. Busqueu un personatge i penseu en quins 5 punts de vista li farien passar molt malament. És un exercici que podeu fer 5 vegades mentre us preneu una cervesa. Jo ho he fet. A vegades necessitareu 2 cerveses, o 3, 6, 10. Però és un exercici molt divertit i fàcil. Per què? Doncs perquè és molt senzill i no podeu equivocar-vos. I com que no us equivoqueu, doncs aleshores és com que teniu un subidon, no? Penseu, no m'he pres res i de cop tinc tota aquesta història tan rica, un món que puc explotar i no he hagut d'escriure ni 20 paraules. O potser 20 paraules, potser n'hi ha allà. La majoria de persones a l'hora d'inventar històries es posen a escriuen moltes paraules i això és avorridíssim. Jo prefereixo escriure poques paraules que em donin molta informació amb poc esforç. I si voleu pensar sobre el vostre procés d'escriptura, penseu en estratègies que us donen molta informació amb poc esforç. És una estratègia que funciona molt bé que al contrari. Una cosa que dona molt poca informació amb molt d'esforç. És dir-se, això es diu perdre's en els detalls. Aquí hi ha molts pocs detalls i com que hi ha pocs detalls, és fàcil veure l'estructura abstracta que hi ha a sota. Imaginem que comencem la història així. L'Anna camina pel carrer i va a treballar. És el primer dia de feina al Bocha, el diari del poble del passat. Porta una jaqueta i una faldilla groga i l'americana és groga i la faldilla és verda. No funciona, doncs. L'americana groga i les sabates de taló també grogues, d'acord. Però no és una noia pràctica, probablement portarà bambes, no? O es canviarà, d'acord, doncs llavors ho canviem. Porta una americana
groga, les bambes, la faldilla... Plou? No plou, fa sol. No, està una mica tapat. No, abans plovia, per tant porta un paraigua, però ara el necessita. Veieu? Em perdo amb detalls que no són importants. No penso en la història, penso en els fets. No penso en la història, penso en la trama, la mecànica de la trama. El secret per entendre la història, al començament, quan estàs tot just començant, és treballar en el nivell més baix possible de detalls concrets. És una directriu que us puc donar. El nivell de detall correcte per desenvolupar la història a qualsevol nivell sempre és el mínim, la mínima quantitat de detall necessària per donar-vos prou informació per saber què passarà a continuació. Arriba al seu nou lloc de feina i de cop el cap li diu que és una imbècil, una idiota. Ara ja estem en la història. Els detalls sobre l'aspecte del cap o l'aspecte d'ella no importen. Per tant, estalvieu detalls i així avançareu més ràpidament en la història. Per tant, aquest tipus es diu centre i perifèria i va molt bé en la sitcom. Podeu pensar en una sitcom exitosa amb aquesta estructura? Ja l'hem esmentat diverses vegades, però potser no us ve al cap ara. Big Bang Theory. Qui és el personatge central en aquesta sèrie? No és Sheldon. Leonard, per què? Perquè és el normal, exacte. En aquesta estructura del centre i la perifèria hem de tenir un personatge normal envoltat de personatges més esbojarrats o bojos. I el personatge normal és la finestra per al públic, la finestra cap a aquest món. Per tant, és dir al públic, us convido a anar al meu món, veniu al meu món, veieu-lo a través dels meus ulls, i us ho passareu molt bé i la història us encantarà, us ho prometo. I, per exemple, Scraps. Scraps no és un personatge normal, però té dues qualitats que els altres personatges no tenen. És molt conscient de si mateix i parla molt bé, s'expressa molt bé. Per tant, pot veure les coses, percebre les coses millor que els altres personatges i pot parlar de les coses i explicar-les millor que els personatges al seu voltant. Es converteix en l'àncora emocional de tothom que té al voltant. I és el que passarà amb l'Anna, en el nostre exemple. Serà com una mica la mare de tots els personatges al seu voltant, perquè és la persona que és prou conscient de si mateixa i té la intel·ligència emocional per ajudar els altres a resoldre problemes. A Big Bang Theory no es tracta només aquesta estructura del centre i la perifèria, sinó també els contraris còmics, Sheldon, Leonard, Leonard amb Penny, Penny amb Sheldon. Hi ha molts contraris, hi ha moltes línies de conflicte diferents. Si voleu dissenyar una història que duri durant molt de temps, voleu introduir totes les línies de conflicte possibles. Voleu introduir-les en l'ADN del material perquè des del principi sapigueu del cert que hi ha moltes històries per explicar. En Hollywood, en el llenguatge de Hollywood, respon a la pregunta: té cames aquesta idea? Té prou conflicte perquè puguem predir que durarà durant molt temps. La bellesa d'un programa com The Big Bang Theory és que no només té totes les històries del centre i les perifèries, sinó que a més té totes les històries dels contraris còmics i també totes d'altres contraris còmics. En Howard contra la seva mare, en Howard contra la Penny... Si comencéssim a escriure les línies de conflicte, doncs en tindríem moltíssimes, perquè n'hi ha moltíssimes. I estem parlant d'un geni que es diu Chuck Lorre, que també ens ha donat 2 homes i mig, que també parla dels oposats còmics, no? És un ampollon
neuròtic i un playboy que té molta confiança en si mateix, no? Conservador versus liberal, és això el que estem buscant, no? Conflictes entre els personatges, ho entenem, oi? I el que deia sobre Big Bang Theory sempre és així. Aquesta idea del centre excèntric, Anna seria l'oposat còmic de tots aquests personatges. Bé, podríem dir-ho d'aquesta manera. Si ella és... hi ha diferents línies d'oposició còmica entre Anna i tots els altres personatges. I pensem, Anna comença la feina el mateix dia que en Bruce i la seva actitud és... Què ens queda? Què ens quedaria aquí? Tu què has dit? Has dit abans? Sí, ho pots fer, però hauràs de pagar. Et costarà diners. I llavors comencen el mateix dia la feina i estan competint per la mateixa feina, no? Fem una situació encara més complicada. En un període de 6 mesos, un contracte de 6 mesos, i només s'hi quedarà un. I aquesta situació encara més complicada. A veure, s'atrauen molt entre ells. Si s'haguessin conegut en una altra circumstància, haguessin acabat al llit superaviat, però estan lluitant una lluita emocional, una lluita pràctica i no es poden rendir. Així que acabem amb Anna i amb Bruce, que són oposats còmics centrals i que estan rodejats d'alguns personatges que els hi compliquen la vida. Et responc a la pregunta? Si estem parlant de la sitcom Mom, seria d'una parella estranya o seria de cèntric a cèntric? Sí, seria una sitcom... Sí, també és de Chuck Lorre, no? Si són oposats còmics, la mare i la filla, centres i excèntrics, pensem com si fossin una estrella doble, no? Estan orbitant l'un al voltant de l'altre i els altres personatges serien planetes que estan orbitant aquestes dues estrelles, no? Aquestes dues masses estel·lars. O sigui, seria Bonus versus Christie, però també Bonus i Christie versus tots els altres personatges que els rodegen. I també tots els personatges junts contra quelcom diferent. Què és aquesta altra cosa? Sí, l'alcoholisme, o sigui, l'alcohol. Doncs ara tenim un tipus d'història que es diu un conjunt. Hi ha una història d'un grup de persones que lluiten contra un enemic en comú. Estan lluitant contra les recaigudes de l'alcoholisme, contra la seva malaltia. Hi ha un conflicte sobre com vèncer la malaltia, també estan juntes perquè estan compromeses per tal de lluitar contra aquesta malaltia. Alguna altra història que ens vingui al cap en la qual hi ha un grup de persones que estan unides versus un enemic en comú. MASH. Sí, un altre exemple. Shameless. Sí, Shameless. És la història d'unes persones degenerades que viuen en una família amb pobresa a Chicago, a la zona sud de Chicago. I l'enemic comú són totes les persones que no són un Gallagher, no? Tothom. Totes les altres persones. I qui és el nucli, el centre d'aquesta sèrie? Sí, la noia normal, com es deia? Ara no me'n recordo del nom de la noia. Bueno, és centre i excèntrics, però també és un conjunt. El que ens diu és que una pel·lícula o una sèrie no ha de ser només una cosa, no? No us estic presentant aquesta informació perquè encaixin les coses en una caixa, no? És perquè entengueu millor què és el que teniu al vostre abast. I no n'havia pensat en MAM com un tipus de conjunt, un grup de persones que estan unides en contra d'un enemic en comú. Tornem al bar, on estava aquest noi que és tot centrat en els negocis i la noia que està centrada només en el plaer. Què més pot haver-hi en aquest bar que hem esmentat abans?
Sí, un begut, què més? El, el propietari, un client, un veí, moltes persones que viuen en aquest món, que seria com una família. Quin pot ser l'enemic comú? Estan lluitant contra què? Sí, contra un lladre, però això què representaria? El món exterior. Tothom, excepte nosaltres, és un enemic i quan l'enemic ens ataca ens hem d'unir i romandre units. Friends, quin és l'enemic comú a Friends? Estan lluitant contra la soledat, contra estar sols. Es reuneixen i estan junts perquè volen deixar l'ansietat existencial fora de les seves vides. No volen fer-ho sols. Estaré aquí, I'll be there for you, estaré aquí per tu. Anem a continuar. I parlarem sobre una estructura d'història que funciona per les històries dramàtiques, per les pel·lícules, les novel·les, la narrativa, el tipus d'història que té un principi, un centre i un final. No és una sitcom, no és un drama de sèrie que va d'una setmana a l'altra. Com entrarem en una història que comença, que té un centre i que finalitza? Doncs utilitzarem aquesta paraula, el tema. El tema seria les instruccions. Per tal d'entendre aquesta noció de les instruccions en una història, hem de parlar de diferents capes. Si us dic que l'objectiu d'una història és instruir-nos, de la vostra història és ensenyar a d'altres persones com comportar-se, quina seria la primera cosa que ve a la ment? Quina resposta emocional o quin tabú tenim? Dir als altres el que han de fer. I si no puc treure aquest tabú emocional que no em deixa ensenyar a les persones què és el que han de fer, no puc explicar una història eficaç, no tinc una estructura i no sé a on va la història, cap a on va. Sé on va potser, però no hi vull anar perquè tinc por que quelcom digui tu qui ets per dir-me a mi què és el que he de fer. Teniu aquesta sensació? Algú us sona, us ressona? Qui sóc jo per dir a les persones què han de pensar, no? Potser ho entendríeu millor. Un professor no té aquest problema, no? A mi se'm paga per fer aquesta feina. Qui sóc jo per dir-vos com fer una comèdia? Doncs em paguen per fer-ho, em paguen per venir aquí a ensenyar. D'aquí ve la meva autoritat. Però nosaltres, com a escriptors, on trobem la nostra autoritat? Qui sou vosaltres per venir a d'altres persones que han de fer? Vosaltres sou escriptors. Vosaltres sou narradors d'històries i explicar a les altres persones què han de fer és exactament i explícitament la vostra feina. I si no dieu a les altres persones què és el que han de fer, no esteu fent el que un escriptor se suposa que ha de fer. I per tal d'entendre-ho, he d'utilitzar un efecte secundari molt barat. Des de principis dels temps, els homes han utilitzat les històries per instruir, per ensenyar. Les històries estan dissenyades per ensenyar. Els narradors d'històries expliquen històries perquè sapiguin com comportar-se. És una noció fantàstica, que és fàcil d'entendre. Hi ha dos tipus de persones al món, els narradors d'històries i tota la resta de les persones. Els narradors de persones estan davant del foc, com si diguéssim, i diuen, ei, tots vosaltres que esteu allí a l'oscuritat, això és el que jo sé. Si treballem junts i utilitzem eines, podrem anar i matar un mastodont i menjar-nos-el i llavors no ens morirem de gana. Aquesta
història s'utilitzava per ensenyar, per instruir, i en aquest mateix espai primitiu el narrador doncs agafa una torxa amb foc i parla de la història de Prometeu. En Prometeu, que va portar el foc del cel, no el va respectar i es va cremar tot. I va tenir un dia horrible, perquè ho va cremar tot. I vosaltres, el públic, tracteu el foc amb respecte. Si el tracteu amb respecte, doncs ressorgireu. Com a Edip, per exemple, també, que va matar son pare. Va follar amb la seva mare, li va treure els ulls, va tenir un dia horrible, I quina és la lliçó? No matis a ton pare, no dormis amb ta mare, perquè si ho fas hauràs de treure't els ulls i tindràs un dia horrible. I quin és el missatge de supervivència de la humanitat? És un tabú contra l'incest, entre d'altres coses, un tabú contra matar el teu pare. Així que podem imaginar que són dues bones lleis per una societat, no? I el narrador instrueix a la societat per tal d'elevar les condicions humanes i ja està. Pot ser una cosa sorprenent en un context d'escriure històries, de comèdies, però és això, és la realitat. Mom, quines són les instruccions a Mom? Què ens ensenya? Les lliçons de MAP. Doncs hem de buscar persones que ens ajudin a lluitar contra la malaltia. Què passa si no lluites contra la malaltia? Doncs que et mors. I en una societat té una malaltia i no lluita vers aquesta malaltia, doncs la societat mor. Aquesta idea d'una història, un tema, aquesta relació entre les instruccions, els ensenyaments i entre les instruccions i la societat pot significar coses diferents. Podem tenir una història en una cultura, en un moment determinat, que està molt clara, que diu lluita contra l'autoritat, pots tenir una altra història en un espai similar, en un temps similar, que diu que has d'obeir, coopera amb l'autoritat. Així que no puc parlar del tema de la independència de Catalunya, perquè no té res a veure amb perquè està més enllà del que jo puc entendre, però puc entendre que les persones poden tenir dues necessitats molt conflictives. Una seria donar suport a la unitat i l'altra necessitat seria lluitar o trencar la unitat. I jo no sóc ningú per dir que un tema sigui millor que l'altre. Jo el que he de dir és que si tens un tema molt clar i molt sòlid, tens un esquelet sòlid per tal de poder explicar una història. I si no tens un tema molt clar, no tens això i no tens una història forta. Així que abans de passar a nivell estructural, m'agradaria reflexionar una mica. Començarem preguntant-nos quins són els temes comuns de la narració d'històries. Què es repeteix contínuament? L'amor, trobar l'amor. Si dones suport a la teva família. Sigues tu mateix. Busca un tresor. Sí, busca un tresor. No perquè siguis ric, no? Sinó perquè explores, no? I creixes com a persona. L'honor, viure una vida honorable. A Don Quijote quin és el tema? Viu els teus somnis, sí. Sí, somia els teus somnis impossibles. Com el tema de Star Wars, utilitza la força, no? I de la Bíblia? El Nou Testament, la història de Jesús? Dona't a tu mateix a Déu, crec jo, perquè encara que moris, viuràs sempre. És una història molt profunda, no tothom se la creu, però evidentment té un impacte molt profund en la història i en la societat. Així que us pregunto, us demano, en primer lloc, que us n'adoneu que això és molt comú a totes les històries. No sé, troba l'amor, per exemple, Romeo i Julieta, Shakespeare in Love, West Side Story.
i moltes altres històries que podem pensar. El que és útil saber és que no et pensis que no sona nou, perquè evidentment segurament no serà nou, a no ser que utilitzis sempre l'Instagram, potser sí que és nou si utilitzes sempre l'Instagram, o és molt específic o molt local, no? Però els temes fonamentals de les experiències humanes són els mateixos i es van repetint sempre. Així que la qüestió clau: quins són els temes que són importants per vosaltres, no com a escriptors, sinó com a éssers humans? Vull que reflexioneu sobre el tema. Imagineu que teniu un poder màgic, no? I el poder màgic és aquest, exacte, no? D'obrir el cap de qualsevol persona, o de totes les persones, posar un pensament a dins del seu cap i assegurar-nos que se quedarà. Tenim el poder de canviar la mentalitat d'una persona o de totes les persones. Si tinguéssiu aquest poder d'instruir i només el poguéssiu utilitzar un cop, quin missatge voldríeu comunicar? Quin tema voldríeu donar? Escriviu. Segurament les traductores estaran pensant, parla més a poc. El meu tema és surfejar les oles, surfejar les zones complicades, no? O sigui, obrir els braços a l'aventura. Si pogués entrar a dins dels vostres caps i donar-vos una idea i plantar-la, és el que us donaria. Obre els braços a l'aventura. Surfeja les zones complicades, perquè la meva vida em diu que la teva vida serà millor, no? I m'agrada l'empatia. El teu tema quin és? Sigues tu mateix. Qui més diu sigues tu mateix? És bastant comú. El teu? Sigues una bona persona. Molt bé, profund. Escolta. Para atenció? Sí, escoltar. A qui li parles ara? A la teva dona, als teus fills? Al país. Molt bé, m'agrada. Qui més? Sigues curiós. No tinguis por de perdre. Fantàstic. Per qualsevol persona que prova les coses. Penseu en com us penseu. Quan comenceu a pensar en agafar una idea que vosaltres valoreu i compartir-la amb altres persones. Ho veig. Les vostres respostes venen amb més facilitat cada cop i esteu compromesos en aquesta pregunta que us he fet. Les vostres ments estan vives amb el poder de dir a altres persones el que han de fer. I ara teniu una raó per fer-ho, perquè quan li dius a una persona què és el que ha de fer, estàs fent una feina i una obligació. Estàs fent la feina d'un narrador d'històries, però les coses no es queden només aquí, perquè un cop ja saps quin és el teu tema, també saps quina és la teva història, i ho saps des del principi fins al final. I us vaig a presentar en un diagrama, com que a mi ja sabeu que m'encanten els diagrames. In its simplest form, en la manera més simple, l'estructura més senzilla d'una història és el trajecte d'un heroi des de la negació a l'acceptació del tema. És el viatge de l'heroi des de la negació a l'acceptació del tema. Si teniu un heroi, que pot ser qualsevol persona, no cal que sigui un heroi en el sentit de Luke Skywalker, per exemple, sinó senzillament algú a qui voleu escoltar. Doncs si coneixeu aquest heroi, que depèn de la vostra elecció, i coneixeu el tema, que és la vostra ambició creativa, aleshores ja sabeu quina és la història, perquè la història sempre serà la mateixa, serà el viatge de la negació a l'acceptació d'aquest tema. Posem-ho a prova.
El tema és escoltar, escolteu. Què sabem amb certesa de l'heroi quan comença la història? Que no està escoltant. I què sabem amb certesa de l'heroi al final? Doncs que escolta. Per tant, passa o fa aquesta trajectòria, aquest viatge de no escoltar a escoltar. És una matemàtica bàsica, funciona sempre. I m'emociono, ho sento, però sempre m'emociono quan parlo d'això, perquè és molt alliberador. Intentem escriure històries i a vegades no sabem on anem. Ara ja tenim el mapa i el mapa és ben clar. Sempre estem en algun lloc en aquest trajecte des de la negació a l'acceptació. I he de dir una cosa més. És un tipus concret d'història, una història positiva amb un final feliç. És a dir, una història còmica, una comèdia. I en una comèdia l'heroi aprèn la lliçó del tema i es veu recompensat amb aquesta comunió. En una tragèdia, l'heroi no aprèn la lliçó del tema i el castiguen amb l'exclusió. No cal parlar més d'aquesta distinció, però sí que ens centrarem en les històries en què l'heroi aprèn el tema, perquè és on estan les comèdies i les històries que són més animades. No? I m'encanten aquestes dues coses. Posem a prova altre cop. Quin era el teu tema? Sigues tu mateix. D'acord, on comença aquesta història, llavors? El dubte. L'heroi dubta si ha de ser ell mateix o no. I on acaba? En la certesa. Passa del dubte a la certesa. Hauria de ser jo mateix, no ho sé, i al final de la història ja ho sap, ha de ser ell mateix. A partir d'aquí podem predir que hi haurà alguns moments concrets. Quins esdeveniments podem esperar que succeeixin en aquest viatge de la negació a l'acceptació del tema? Què sabem que passarà? Hi haurà obstacles? Quins obstacles? Tot tipus d'obstacles. Personatges oposats, personatges contraris, sí. El primer que veurem és el canvi. I per què el canvi? Perquè la primera acció de la història serà un canvi de circumstàncies, canvi d'estat. És una cosa que he dit abans. La veritat es revela quan hi ha pressió. I ara podem pensar això des d'un altre punt de vista. Abans hem dit que la pressió crea comèdia. Ara podem dir que la pressió també crea la història. Comença aquest viatge cap a l'acceptació i impulsa aquest viatge cap a l'acceptació. El meu tema és accepta l'aventura, surfeja ones estranyes. On comença el meu heroi? És una persona amb una vida normal? Si les circumstàncies no canvien, diguem això, aquesta és la situació actual. Si les situacions no canvien, com serà demà? Igual, exactament igual. El canvi crea pressió i exigeix que el personatge passi a l'acció. Per això el primer moment és un de canvi. Ron aquí, que hi ha el llibre a fora, i per cert, Alba és la meva editora. Moltes gràcies per tot el suport per aquest tour de Barcelona, amb una sola parada. Han portat els llibres aquí, també el llibre de Robert Marquis sobre l'estructura de la història. I ell diu el següent. Fa la següent pregunta. Què és diferent d'avui? La història sempre comença amb una cosa diferent que té el dia d'avui, perquè si no, no cal canviar, no hi ha pressió i no hi ha història. Per tant, la història comença amb el canvi. Un personatge pensa, jo no necessito l'aventura a la meva vida. Hi ha un canvi i podria ser una crida a l'aventura. El Hobbit, per exemple, no? Bilbo Baggins diu, jo estic bé vivint aquí, tranquil·lament, bevent la meva cervesa i estar amb els meus amics. I de cop hi ha una crida a l'acció, hi ha un canvi. Què passa? Què hi ha de diferent avui? Doncs que hi ha 30 nans que venen i un savi o un mag que li proposa una cerca. El subtítol és There and Back en anglès, és a dir, passa de
l'heroi d'estar a casa, anar molt lluny i a tornar a casa, però tornar canviat. Per tant, a l'inici, la idea és, necessito el món, no el conec i no m'importa, però per tota la pressió a la que se sotmet el personatge, trobar Gollum, trobar un anell, traïció, dragons voladors, tot això posen molta pressió sobre el personatge i l'obliguen a canviar. Quin altre esdeveniment? Què sabem que passarà segur al final d'aquesta història? Un aprenentatge? Has dit això? Sí. D'acord, ho escriuré així jo. Un moment de veritat. Un moment revelador, no?, de la veritat. El moment en què el canvi s'apodera de tot. I el personatge diu, fins a aquest moment a la meva vida estava equivocat, pensava que no calia, que necessitava l'aventura o l'amor, no necessitava escoltar, no necessitava ser jo mateix. I en aquell moment hi ha una revelació i té lloc un canvi i es transforma el personatge. Passa de la negació a l'acceptació del tema perquè té aquest moment de veritat i pensa que fins aleshores havia estat equivocat i que a partir d'ara pensarà d'aquesta altra manera. I entremig, què passa? L'altre dia estava pensant sobre això i em preguntava com puc resumir tots els fets que passen entremig? I ho diria així. Doncs unes quantes tonteries, no? Passen cosetes que fan que el personatge es vagi apropant al tema. I és molt fàcil pensar en quins són aquests esdeveniments, aquests fets, però al principi, per l'estructura de la història, ja n'hi ha prou amb això. Tenim un heroi, un tema, el començament de la història, que és la negació, un canvi d'estat, alguns esdeveniments que fan que cada vegada hi hagi més pressió, perquè la veritat surt quan hi ha pressió. Per tant, s'aplica pressió, normalment hi ha algun interès relacionat amb l'amor, perquè això farà que hi hagi un conflicte intern. Abans el personatge pensava, jo només vull les coses per mi mateix, i ara pensa, vull coses per mi, però també vull coses que passin per aquesta altra persona. Per tant, tinc una guerra interna, més pressió, més esdeveniments, i de cop tot això, tota aquesta pressió es fa insuportable, tot es desmunta, hi ha un moment d'explosió i el personatge passa de la negació a l'acceptació del tema. Fa uns moments us he fet el mapa dels personatges del centre i els excèntrics, no? I he dit, feu aquest exercici mentre esteu en un bar i us preneu una cervesa, doncs, aquest exercici també us recomano que el feu, perquè començareu sense cap informació sobre la història, només un nom i un tema, i fent-vos la pregunta del canvi que pot ocórrer i de quin podria ser el moment de veritat, doncs només amb això, pensant una mica sobre això, en la vostra història, us donarà una explosió d'informació. I passareu de no tenir res a tenir massa. Mentre us feu una cervesa, mentre preneu una cervesa o dues, i us ho prometo, I de fet, us repto a fer-ho. Emporteu-vos aquesta plantilla, us demaneu una cervesa i feu això. I si no experimenteu una revelació, escriviu-me. I jo us pagaré una cervesa quan ens tornem a veure. Amb molt de gust. Per tant, tinc la seguretat que es tracta d'una bona eina per la narració i també per alliberar-vos de la por que tots els escriptors experimenten, perquè aquí és quan morim com a escriptors. Comencem històries, hi ha alguna cosa que ens intriga, comencem a escriure i de cop estem completament perduts, no sabem on anem. Doncs bé, amb aquest model, si us poseu en aquest model, sempre sabreu on aneu. I a més, també podeu posar a prova totes les idees que s'us acudeixin, perquè amb tots els pensaments que tingueu podeu preguntar-vos, això posa més pressió sobre el personatge? Si és que sí, va bé, si no, doncs no va bé. I podeu fer aquí les eleccions, podeu fer canvis d'una manera fàcil sense patir. Em sembla que ja he utilitzat la paraula patir diverses vegades i em sento una mica com si la meva feina fos alliberar-vos del patiment. O com si digués, tinc por que no sigui graciós, però vull ser-ho. O vull explicar una història, però no sé com fer-ho.
Si puc alliberar-vos d'aquests dubtes, d'aquesta inseguretat, aleshores és que faig la meva feina. Ja em guanyo el meu lloc al cel. I jo diria que tots els escriptors han d'ensenyar, no? I us ho garanteixo. Bé, no hauria de garantir-vos-ho perquè potser m'equivoco, però hem començat parlant de comèdia i d'escriure acudits i hem parlat ja de moltes coses, però això és aquí dalt. I en canvi ara parlem de l'estructura fonamental, de qui som nosaltres com a escriptors. Si puc arribar aquí, a aquest nivell subterrani, puc intentar ajudar-vos perquè no us quedeu encallats, aleshores vol dir que faig una feina que val la pena i a més corroboro que la feina d'un escriptor és ensenyar, oi? I a mi m'encanta això. Espero que vosaltres també. Espero que no penseu que és massa pretensiós. I recordeu que a mi no em preocupa això. No em preocupa si vosaltres dieu però qui és aquesta persona que es veu capaç de dir-me com he de pensar en una història? Perquè jo crec, honestament, que faig la meva feina com a narrador. I a més, per l'experiència que tinc com a escriptor, sé que us estic facilitant la vostra feina. I si no esteu contents que algú vingui aquí a facilitar-vos la feina, em sembla que no aneu pel bon camí, independentment de si jo o una altra cosa, perquè a mi no m'agrada que hi hagi patiment. Vull que s'entenguin les històries, per tant s'han de resumir o de desglossar. Hi ha alguna pregunta? Tiene que estar relacionado de alguna forma o tiene que ser lo mismo que el comic filter. That's a great question. ¿Qué relación hay? Un està sobre l'altre. El tema i el filtre còmic estan l'un al costat de l'altre. Si teniu un personatge amb el tema... Perdó, si el tema de la història és accepta el canvi, aleshores saps que hi ha un personatge que comença fent què? Comença amb una resistència al canvi i és el seu punt de vista filosòfic i també el seu filtre còmic. Un bon exemple d'això és la pel·lícula de Jim Carrey, Liar Liar, i el filtre còmic és sempre menteixo. I el tema és, digues la veritat, passa de la negació a l'acceptació i deixa de ser un mentider. Per tant, a la pel·lícula és Mentiroso, Mentiroso. I en aquest viatge torna a néixer i així completa la seva transformació. Deixa el seu filtre còmic d'abans, podem dir que deixa de ser un personatge còmic i es converteix en un personatge real. I no ho havia dit fins ara, per tant ho tornaré a dir això. En el tipus d'història que ens ocupa ara, de transformacions autèntiques, el personatge deixa de ser un personatge de dibuixos animats i és una persona de veritat. I podem trobar molts exemples així. Ara penso en la pel·lícula El casament del meu millor amic. Quin és el tema? Em sembla que és estima't a tu mateix o estima't la persona amb qui estàs. El personatge busca un somni d'amor que no és real. El seu filtre còmic és l'amor impossible pot esdevenir real. Al final de la pel·lícula, ella és una persona real i entén realment que l'amor no només és la qüestió romàntica, que es pot tenir amor amb un millor amic o amiga sense la part romàntica. Per tant, es transforma. Per tant, en certa manera, el filtre còmic sempre nega el tema. Crec que sí, no ho havia pensat així, però em sembla que sí. I per això ho ensenyo, perquè aprenc. Perquè ara jo això ho puc explicar a algú altre, ho puc vendre, no? El filtre còmic és la negació del tema i la història s'acaba quan en lloc del filtre còmic hi ha una comprensió real del que passa, de la realitat. La comprensió de la realitat equivocada és el còmic filtre i al final s'entén la realitat. Veig que hi ha persones que amb el llenguatge corporal m'indiquen que ja n'han tingut prou i que ja poden passar a una altra cosa. Jo també rebo senyals de la meva orella que em diu que em tregui el micròfon.
Per tant, què us sembla? Si fem un parell de preguntes i després ja acabem. Un parell de minuts més i acabem. Alguna pregunta? Volia fer-te una pregunta, però aprofito que tinc el micro per donar-te les gràcies d'aquesta classe tan amena i profitosa que ens has regalat aquesta tarda. Thank you. I hi ha hagut un moment que m'ha semblat entendre que no treballes si no tens I'm els... sorry, I'm just going to go over here. I'm having a little trouble hearing. Go ahead, keep talking. Que m'ha semblat entendre que no treballaves si no tenies els finals, sense tenir un final del capítol, o deixes que flueixi la història i que vingui aquest moment. No m'entén. Oh, that's a good idea, but I am literally not understanding. Ho sento, però no ho he entès. Tornem-hi. No, que sí, que m'ha semblat entendre que deies un moment que Yeah, go ahead. no treballaves fins que tenies el final del capítol. Has dit això? No, that's not right. No, no he dit això. Que per capítol vols dir història, no? No necessites saber com acaba una història per escriure la història. En el llenguatge nord-americà hi ha alguns escriptors que els anomenem pantsers, que, és a dir, van inventant la història a mesura que van avançant. Jo, quan escric una novel·la, tinc una idea del tema, però vaig escrivint a mesura que avanço i crec que puc escriure un misteri amb més eficàcia si no sé com acaba. Si ja sé el final, a vegades veig que no ho explico prou bé o que no m'interessa. Però sí que ho puc dir una cosa. No pots escriure per fer una pel·lícula o per la televisió si no saps el final de la història, perquè són uns mitjans basats en l'estructura. Els tipus d'estructures que funcionen a través dels ulls i l'oïda d'una persona són diferents dels tipus d'històries que funcionen en paper. Mai intentaria escriure un guió si no tingués tota la descripció de la història per ajudar a fer la transició des de la descripció al guió. Però tampoc passaria d'una història a un guió sense un document més petit que em digués quina és la descripció, no? I no faria mai un document tan petit sense fer primer aquesta feina de la pissarra, perquè he de saber de què tracta la història en termes generals. Em sembla que la resposta és sí i no a la pregunta que m'has fet, Moltes gràcies per donar-me les gràcies. Donem-li també les gràcies al Pau i a la SGAE i a les intèrprets per la feina fantàstica que han fet. Moltíssimes gràcies. Un aplaudiment.